El Robolot és un certamen de robòtica que cada any impulsa la introducció de les noves tecnologies amb els estudiants garrotxins dels centres de primària i secundària i rep la subvenció de diverses fundacions per tal de poder dur-se a terme. Però l'edició del 2018 comptarà amb una absència destacada. L'entitat Robolot Team ha decidit trencar amb la Fundació Princesa de Girona i renuncia als 5.000 euros que aporten a la celebració del certamen. Ho ha anunciat la mateixa organització a través d'un comunicat i ho fan motivats per la situació política que afecta el país. Segons Robolot, el professorat català està sent qüestionat els darrers dies i per coherència prefereixen allunyar-se de la institució monàrquica. En un context com aquest és totalment coherent, vale? Doncs el no voler acceptar doncs, diners d'una fundació que està relacionada amb la monarquia, no parlo ni bé ni malament, vale? Però és una fundació relacionada amb la monarquia. Això té una alta carga simbòlica, vale? I, bueno, i precisament en el moment que es demana imparcialitat per part de l'escola i del professorat, doncs creiem que és totalment coherent, doncs, bueno, de dir tu, doncs, aconseguirem els diners d'una altre lloc. Segons l'organització, no preveuen que aquests 5.000 euros impedeixin que segueixi celebrant el Robolot i asseguren que trobaran els fons per un altre cantó. No vull dir ara noms, perquè no està tancat, però ja tenim possibles candidats doncs, bueno, a substituir doncs, la part de finançament aquesta. El Robolot compta amb 16 edicions a les seves esquenes.